sushi i el meu punta és cafè a la carta, del qual la mia és girada un fragment. Per la Neus, prendre cafè és tot un ritual i no es pot fer a qualsevol lloc. Llegeix el diari des d'una taula a prop de la finestra. Mentre la seva vista recorre les pàgines, sent la remor de la pluja. Olora l'aroma de la tassa, col·loca les mans al voltant del recipient i se sent reconfortada amb l'escalfor. Finalment assaboreix el contingut i n'alterna el gust amb la xocolatina que l'acompanya. Tanca el diari i observa les gotes que s'escorren per la porta de vidre. Contempla l'arbre que s'alça imponent en la vorera del davant. Fulles seques. La tardor ja ha arribat. T'encanten els paisatges de tardor. I aquell arbre enmig de la ciutat és com una espurna de bosc que fa de bon veure. Deixa el seu pensament lliure, obert a les sensacions que el nou dia li ofereix.